El llibre meravellós. Tinc un llibre fet amb pètals de rosa, esquitxos de mar i olor de maduixa. Per fer lletres d'or, una papallona s'esposa les ales i el sol les dibuixa. Els dits blaus del cel escriuen les faules que cap ull humà sabria llegir. El vent me l'escolta, la sé de memòria. Me l'escolta el vent o surt